Territori 17, el 9 FM, la veu de Sant Joan, Ona Codinenca, Ràdio Cardedeu, Territori 17. Passen 2 minuts i mig de 2:15 del matí, parlem del 8M, del 8 de març, a l'entrevista. I és que avui als estudis de Ràdio Televisió Cardedeu ens acompanya la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Cardedeu per parlar sobre el 8 de març en aquesta localitat del Vallès Oriental i de l'acte institucional que es farà dissabte, dia 11, per inaugurar la plaça de les dones treballadores. Abans que res, saludem en Pol Grau als estudis de Ràdio Televisió Cardedeu. Pol, benvingut, bon dia. Bon dia, bon dimarts. Com estem? Doncs avui aquí amb nosaltres ens acompanya la Mercè Falguera, regidora d'Igualtat d'aquí Cardedeu. Bon dia, Mercè, com estàs? Hola, bon dia, gràcies per convidar-me. Per començar, tu portes només 5 mesos aquí a la regidora de Cardedeu. Com vas entrar? Sí, jo just vaig entrar al ple del 29 de setembre passat. Hi havia la nostra companya, la Laia Muñoz, que era regidora de l'Ajuntament i per qüestions personals ho va haver de deixar i llavors ja se'n veu que nosaltres funcionem com a CUP, no? Com a assemblea, i va ser l'assemblea qui em va proposar per poder fer la substitució. Fins ara el regidor d'Igualtat, fins al setembre el regidor d'Igualtat era l'Uc, i des que jo vaig entrar vaig assumir la regidoria d'Igualtat, entre d'altres que portava la Laia. I imaginem ja que a l'horitzó ja es veia aquesta data, aquest 8 de març, que es commemora demà, el Dia Internacional de les Dones. Quins actes teniu previstos a Cardedeu per celebrar-ho, per reivindicar-lo, per commemorar-lo? Sí, sabeu que el moviment feminista organitza actes des del moviment popular i també aquest any hem decidit fer un acte a nivell institucional el dia 11 de març, en el que he portat el pòster perquè el podeu veure. No sé si... Perfectament, sí. Si es veu. Sí, vale, perfecte. També estarà a cardedeu.cat, el tenen per si volen. Perfecte, genial. La idea és, teníem un primer pla d'igualtat des del 2017, de fet, des de la regidoria d'Igualtat està des del 2015, des de la CUP estem a govern, llavors teníem un primer pla d'igualtat 2017-2021, que el vam allargar i proposar i avaluar durant el 22, i ara estem fent el segon pla d'igualtat. Llavors, aprofitant que estem en el mes de març, que és un mes, com ja veu dir, reivindicatiu de les dones, farem la presentació del nou Pla d'Igualtat. Aprofitarem per reivindicar també el tema de les cures, que és un treball molt invisible, i per això vindrà la Carme Expósito a fer una xerrada sobre cures, i després la Núria Busquets farà una lectura de poemes i textos, i acabarem, com no, fem una festa, no? Una mica de vermut i cloenda. També aprofitarem per reivindicar la plaça de les dones treballadores. És un espai que es va inaugurar ja fa temps, però és un espai que molta gent de Cardedeu no sap que existeix o que té aquest nom, i llavors aprofitarem per fer una instal·lació artística amb la idea de reivindicar també el treball tan visible com invisible de les dones. A l'últim ple de l'Ajuntament que vau fer l'últim de febrer, abans del 8M, abans de començar, vau fer un discurs ja. No sé si fareu alguna cosa més o per què vau fer... Sí, a l'últim ple, que era el febrer, quan va acabar el ple anterior, les dones regidores vam estar parlant i ens vam trobar per fer una petita acció com a dones regidores, dones que estem a política també, i llavors vam acordar fer un petit escrit i llegir el poema 8 de març de la Maria Mercè Marçal, també com a reivindicar el nostre paper com a dones. Com que era el ple abans del mes de març, i ja sabeu que els plens sempre són a final de mes, vam decidir que ho faríem a l'inici del ple de febrer. Demà hi ha algun tipus de... Us volia comentar... Digues. No anava a preguntar si... No, volia dir que... Endavant. No, volia ensenyar-vos el pòster que han fet des de Cardedeu Feminista, que és una col·lectiva autogestionada en la que expliquen les activitats que es faran pel dia 8 de març a nivell comarcal. Comença amb una marxa de torxes aquesta nit a Sant Celoni, que és una marxa no mixta. Després es fan altres activitats a Sant Celoni i en concret a Cardedeu es farà un dinar popular a la plaça de les dones treballadores i després es farà una manifestació per tot el municipi i ens sumarem a la manifestació que hi ha a Granollers. També dir-vos que aquest any s'afegeixen les Jefes, que és un grup de joves de la PACI que faran una Femirrabi el dia 10 de març. I manifest institucional hi ha des de l'Ajuntament demà?
El que farem, com us podeu imaginar, hi ha algunes dones que demà fem vaga i, per tant, el manifest al que ens adherirem com a Ajuntament estarà penjat a la web. Molt bé. Parlem més enllà del que és el 8 de març. Actualment esteu treballant o acabeu d'aplicar un nou pla d'igualtat a l'Ajuntament, un nou pla d'igualtat municipal. Ens en podeu desgranar, diguéssim, els trets característics? Sí, el pla s'aprovarà aviat per Junta de Govern local, però així a grans trets, diguem-ne que a partir de l'experiència del primer pla d'igualtat, aquest segon pla d'igualtat, li diem Pla d'Igualtat de Gènere i Diversitat, que serà 2023-2026 i que té 4 grans eixos reptes, diguem-ne. El primer és consolidar tots els serveis i programes que ja portem temps portant des de la regidoria, com pot ser el Coeduca, el servei d'atenció psicològica, tot el que té a veure amb violències, la comissió de violència, el protocol en temps d'oci, també el tema dels punts liles, que a totes les festes municipals hi hauran. Té un gran objectiu, que és la transversalització de les polítiques públiques en clau de gènere, és a dir, que totes les àrees tinguin la perspectiva de gènere, i això és un repte, i hem començat, per posar-vos un exemple, amb el Pla d'Igualtat Intern. Des de Recursos Humans, fins ara l'Ajuntament no tenia un Pla d'Igualtat Intern i ara s'està acabant de dissenyar. Tenim un altre eix, que és el tema dels drets LGTBI. Com sabeu, nosaltres estem adherides a la xarxa SAI, el Servei d'Atenció Integral LGTBI, i hem afegit un pas més, perquè sempre intentem que cada vegada afegim un pas més, és el tema d'impulsar serveis de cures, perquè pensem que les cures és un tema que és prou important i que a vegades no es té en compte i sempre recau sobre les dones. Així com grans trets, aquest seria. Un cop el tinguem aprovat oficialment, ja sabeu que tota aquesta documentació estarà penjada a la web municipal. Per aquest dissabte, com has dit, i totes les activitats que farem, no sé si més endavant, perquè tots els dies són 8M, no sé si hi haurà més coses a part que tingueu pensades. No, penseu que aquest any també és un any complicat perquè és un any electoral i, per tant, a partir de certes dates ja no es poden fer accions. Llavors, diguem-ne que aquest seria l'acte institucional, però, evidentment, la regidoria d'Igualtat no para durant tot l'any. Estem portant el Cardedeu Coeduca als esports. Sabeu que cada any fem una jornada del Cardedeu Coeduca i altres accions, però en relació al 8M, aquest seria l'activitat central que farem. El 8M és una data que fa molts anys que es reivindica, que es commemora, però sí que és cert que, podríem parlar dels últims 5, 6, 7 anys, està prenent més força, s'està sent més actiu en commemorar en reivindicar aquesta data, perquè encara hi ha moltes diferències entre home i dona, bretxes de gènere, sostres de vidre. Creieu que en els últims anys s'han anat reduint aquestes diferències i d'alguna manera, diguéssim, estem avançant cap al camí que toca? M'agradaria dir-te que sí, però crec que malauradament encara les bretxes existeixen. És veritat que, sobretot des del 2018, des de la vaga de totes, que jo crec que va haver-hi un boom del moviment feminista, que ja sabem que la Covid ens va parar, però encara continuen havent-hi desigualtats. Per exemple, nosaltres animem a que totes les dones puguin fer vaga, però malauradament hi haurà dones que no podran fer vaga perquè estan precaritzades, perquè no tenen contracte, perquè tenen cures i no tenen a ningú que pugui substituir totes aquestes funcions. Llavors, pensem que encara queda molta feina per fer. Sí que és veritat que potser s'ha fet més visible i que comença a haver-hi més gent que surt al carrer, però tot i així encara queda molta feina per fer. Aprofito per dir, que no ho he comentat, que aquest cap de setmana des de l'Esquerra Independentista es va fer a Cardedeu les jornades feministes, que van ser les 9enes jornades i que van ser un èxit, i, per tant, també agrair a tot el moviment feminista de Cardedeu tota la feina que està fent dia a dia. Abans comentava que hi ha feina per fer, molta feina per fer, entenem que de conscienciació i sobretot també d'implicar els homes. És clau, no?, perquè la lluita feminista arribi a bon port. Sí, perquè sempre acabem treballant i pensant en les dones, no? I som les dones les que sortim al carrer i, evidentment, totes les desigualtats és un tema estructural i en l'estructura és on s'ha d'anar a l'arrel.
i hi ha molta feina a fer amb els homes i hi ha molta formació i hi ha molta sensibilització que s'ha de fer i penso que aquesta és una línia que hi ha ajuntaments que han començat a treballar i associacions i crec que és una línia que s'ha de començar a treballar perquè nosaltres som les que sortim al carrer, les que reivindiquem, però evidentment si no lluitem contra el sistema, contra l'estructura patriarcal, no farem cap canvi. Sé que les sensacions són una cosa molt subjectiva, però d'ençà del 2018, aquesta data clau que posàvem ara sobre la taula, heu notat algun canvi, diguéssim, en aquest sentit, en la conscienciació? Sí, és el que et deia, crec que hi ha feina per fer, però a poc van havent-hi avenços i van havent-hi moviments, no? El fet de que es pugui parlar, el fet de que, per exemple, si parlem de polítiques públiques, no? De que els ajuntaments es plantegin tenir plans d'igualtat, el fet de que hi hagi moviments feministes a nivells locals, no només a nivell comarcal. Vull dir, són petites accions, però encara tenim feina. I que no hi hagi acord en el si del govern central amb coses tan clau com la llei del només sí és sí, això no ajuda, entenc, a la lluita, no? Tots els avenços amb lleis ajuden i a vegades és allò que diuen, no? Que es parli de nosaltres encara que sigui malament. Jo crec que un fet com aquesta llei ha posat sobre la taula molts aspectes. De cop i volta estan començant a sortir molta gent que fa molts anys va patir abusos per part de l'Església, ha començat a sortir tot el tema, per exemple, no? Aquesta nit faran el Sostre Groc, el documental El Sense Ficció. Vull dir que al final que es parli del tema també visibilitza. Mercè Falguera, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Cardedeu, moltíssimes gràcies per ser avui al Territori 17 en la vigília d'aquest 8 de març, jornada en la que ens ha quedat clar que hi ha convocada aquesta vaga i que secundareu. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé demà a aquesta data. Moltes gràcies a vosaltres. I que no haguem de celebrar gaires 8 de marços més, però vaja, això ja és una qüestió que no depèn exclusivament de nosaltres. Gràcies i bon dia. Gràcies. Bon dia. Gràcies també, Pol, per acompanyar-nos un matí més. Bon dia.